Estem a la festa de Dionís i estan celebrant un simposi i estan de festa, però hi ha hagut un accident. Doncs les miníades no han acudit a la festa. Les miníades es van quedar a casa seva explicant-se històries entre elles de mites i narracions. La primera en arribar va ser Bisbe i com s'estava veient que s'estava portant una lleona va sortir fugint corrents i es va anar i de cop i volta se li va caure el vel. La lleona va agafar el vel, el va estripar i el va trencar. Després va vindre Píram i al veure el vel allà a terra tot sang, va agafar i es va clavar a l'espasa i es va morir. Bisbe va agafar l'espasa i se la va clavar. Que ella no la... La sang de tots dos van banyar van tenyir les moreres que eren de color blanc amb vermell. Quan es van enxampar, li va anar al taller de volcà i el déu volcà molt enfadat els va parar una trampa. Els va tirar una red i va anar a guiar tots els altres déus perquè riguessin d'ells. Però Venus es venjaria dels déus marins. Salmacis estava enamorada del Mafrodí. Llavors un dia es va demanar als seus pares que els contessin. El Mafrodí no els feia cas i entonces llavors Salmacis es va demanar als seus pares que el contessin en un sol cop. Després d'haver-lo juntat, el Mafrodit va dir que tot el que begués d'una font es convertís en mitat home i mitat dona. Llavors va arribar Dionís, molt cabrejat, molt enfadat, i va castigar a les tres per no haver assistit a la seva festa i així convertir-les en ratpenats. Molt bé! Que crac!